la Banda Municipal de Música d'Alcanar, que enguany compleix 175 anys de la seva formació. De seguida anem a conèixer una mica la seva història i també tot el que hi ha preparat per commemorar aquesta gran data. I tenim amb nosaltres, en aquest cas, el president i alcalde d'Alcanar, Joan Roig. Joan, benvingut. També tenim el director de la banda, Pasqual Arnau, també benvingut. I un membre d'esta comissió de tots aquests actes, que és Ricard Reverter. Ricard, també benvingut. Déu-n'hi-do, l'alcalde és el president, això de sempre ha sigut així? Sí, aquí tenim una anècdota, que mira, ja comencem ja contant anècdotes. Ja comencem històries. Quan vaig entrar jo de president, que no ho sabia, m'ho recordeu, en un concert, me penso que va ser a Reus, al Teatre Ivantina, que ja estava de públic, claro, perquè intento seguir-los quan puc, i cridaven al president i no baixava el president. Jo estava mirant el concert i que baixi el president, i no vaig baixar fins que algú va fer una senyal i em va dir, Joan, que ets tu, president. I al final vam aconseguir interioritzar-ho, així. Va arribar cansat, Déu-n'hi-do, perquè Ricard, això sempre ha sigut així. Això és la particularitat de ser municipal. La majoria de bandes, la tradició de les bandes valencianes són societats. Societats tenen una junta, tenen un president, però clar, les bandes municipals són de l'Ajuntament. Llavors l'Ajuntament o té un delegat que és... Que podria ser un regidor o no, però en aquest cas... Normalment és un regidor, sí. En el cas nostre sempre ha sigut un regidor, però en aquest cas coincideix amb l'alcalde, o sigui, perquè ell abans de ser alcalde ja era regidor de la banda i una vegada passada a ser alcalde, doncs ara té els dos càrrecs, és regidor i delegat de la banda. Són molt poques bandes municipals. I tant, normalment són el que tu dius, són societats musicals, o agrupacions musicals, unió musical. A Catalunya crec que som la banda municipal de Barcelona i nosaltres en aquest moment, i no sé si en queda alguna més, vull dir que el que ha fet la banda municipal d'Alcanar és que ha mantingut aquesta característica de ser municipal en tota la seva història, o quasi bé des de tota la seva història, de tot el que hem aconseguit trobar en documents, sempre ha estat vinculada a l'Ajuntament i ha sigut un servei més de l'Ajuntament, i es manté així. Ricard, expliquem una mica, perquè és anecdòtic, com neix o com arriba la banda a formar-se al Canadà després de... Sí, clar, hi ha molt poques coses perquè estem parlant de fa 175 anys i no hi havia molta premsa, evidentment ni fotos ni televisió ni res en aquell moment, i tot el que tenim són o explicacions per tradició oral que s'han anat mantenint, o el més valuós que tenim és un llibre d'un historiador d'Alcanar, que és el canonge Matamoros, que va fer la història del poble, i en aquest llibre surt un episodi, que és el que agafem nosaltres com a símbol del que és el naixement de la banda, que és el 3 de juny de 1845, que la reina Isabel II, en aquell moment, anava de ruta per tota Espanya perquè s'havia acabat la guerra carlista, i diu, doncs anem a celebrar-ho, i venia de Madrid, València, i pujava per... va parar a Benicarló, a Benicarló li van fer unes grans festes, i després el segon... anava fent nits, no?, i el següent lloc era Tortosa, que per cert, encara que no tingui res a veure, no va entrar a Tortosa, i d'aquí naix Roquetes, o sigui que és l'anècdota, està en aquell moment també. I passant de Benicarló a Tortosa, suposem que van fer, com l'anaven en carruatges i tot això, van fer parada al Canà. Van fer parada al Canà i allí va haver un seguici d'autoritats, el marquès que estava en aquell moment i tal, i un dels personatges que li van presentar a la reina pensem que tenia 15 anys, o sigui que tampoc era... Manaven més els que estaven per damunt d'ella que no ella, però bueno, era la reina. Però ella era cap visible. Era la reina, no? I a més era una reina que pel que s'ha contat era capritxosa, li agradava la música, el ball... En 15 anys, li agradava la juerga, o sigui que li agradava molt de tot això, no? I li presenten a un canareu, que era Miquel Gisbert, que havia fet un monument al monestiri de Benifassà en homenatge als morts de la guerra carlista. Un monument que ja no existeix, però hi ha fotos, ja hem trobat fotos d'aquest monument, i ell va col·laborar en aquest monument. Llavors li van presentar i li van dir, mira, aquest senyor ha col·laborat a fer el monument de la guerra, tal, això... I diu, el llibre diu que la reina li va dir, diu, bueno, Miguel pide, demana el que vulguis, pensant-se que li demanaria coses personals, o algun títol, o un marquesat, o alguna cosa d'aquestes, no? I aquest bon home era molt filantròpic i molt altruista, i va dir, diu, doncs mira, mos van cremar tots els instruments dels músics que tenien, perquè se suposa que ja hi havia alguna cosa,
una entitat o algun, un grupet de músics ja existia. Abans, però que després la guerra no... Diu pues que mos volem recuperar o que mos pugueu recuperar els instruments de la banda. I així, aquesta és l'anècdota del 3 de juny de 1945 i en això ho fem coincidir amb el naixement de la banda municipal. Perquè a partir d'aquell moment, en el Miquel Gisbert i tota la seva descendència, perquè la nissaga d'esta família va ser molt important en tot el segle XIX i principis del segle XX, perquè va passar d'ell a un nebot, d'ell d'un nebot a un altre nebot, o sigui, hi ha tres directors de la banda que tots són d'esta família. Molt bé. I ells van mantindre, o sigui, esta... En èpoques més bones i menys, no? No, sí. Pasqual, tu de quina generació ets quan entres tu, quan arribes tu de director en estos 175 anys? Jo vaig entrar el 2002. Al maig del 2002 vaig entrar jo. Doncs pues faràs la majoria d'edat enguany, sí, no? Sí, enguany ja soc major d'edat. I què, com ha anat evolucionant? Com ha canviat la banda? No sé si la banda, la música, no sé si el format de... No, evoluciona molt ràpidament. Si el món de la música, o estàs al dia, o evoluciones, o te poses... Ah. O és molt complicat. Molt complicat perquè no és una feina que la fas avui i demà ja se veu la feina, no? La feina pues, que tens que anar fent dia a dia i després al final surt la feina si se va fent feta. Ah, si me permet, jo sempre poso de relleu i valoro moltíssim la tasca de Pasqual, perquè precisament és un director que s'ha sabut adaptar als nous temps i ha inclòs posat instruments digitals per a fer concerts diferents, no? I això és una cosa que li vull agrair moltíssim, perquè hem notat també que hi ha hagut un... diguem-ne, la motivació dels músics més joves, sobretot. Clar, perquè ara les bandes pequen, no?, de que es queden els de tota la vida, que els agrada la música, que són els nostàlgics, però potser falta una miqueta de sàvia jove. Tot i que jo ja li dic sempre que sóc un amant dels pasdobles i que sempre... Hi ha que fer, hi ha que tocar de tot. I aquí hi ha tota la gent, diguem, hi ha que fer... Enguany, per exemple, he fet un concert molt clàssic per Santa Cecília, que ha fet músics, però fa 2 o 3 anys de fer concerts en videojocs, en pantalles, anar combinant una cosa o l'altra. En el certamen és una cosa molt sèrie, i hem anat a tres certaments, és treballar diferent. Però també és medir-vos, no? També és una mica com a medir-vos, no? Sí, la gent als certaments, dius, no vaig perquè ahir me van a puntuar, me van a dir a veure qui és. Si són bons o no són bons. És molt complicat, però gràcies a Déu, en els 18 anys, la veritat que s'ha fet molta feina, sempre m'ho deixat treballar, que és molt important, perquè tu tens que intentar posar la línia i intentar treballar, sempre m'ho deixat treballar. Els últims anys, la veritat que estic molt content com a director, mai m'han posat com la meva feina, i això és molt important per un director, tirar per avant. I el recolzament sempre ha sigut, la veritat, que molt bo. I ara, en Joan... I ara, enguany, esteu en este 2020, esteu de gala, no? Perquè, clar, 175 anys, ja vau començar en el cartell, no? La presentació en cartell, un vídeo... Sí, ara hem fet promoció de tots els actes que farem durant aquest any 2020, perquè anirem fent durant tot l'any concerts. Vam presentar ara al mes de gener el logotip, que és el cartell que representarà el 175 aniversari durant tot aquest any. Vam presentar un vídeo de promoció i vam presentar tots els concerts. Hi ha diversos concerts especials, perquè la banda sí que té el seu funcionament normal, però hi ha coses a més per a celebrar l'aniversari. Hi ha un concert de dones, exclusivament de dones, No perquè el vagin a escoltar les dones, sinó per d'intèrprets, perquè no hem de perdre de vista que el paper de la dona dins de les bandes de música, fins als anys 70, era zero. O sigui, ha sigut un repte i un èxit el que des dels anys 70-80 s'han anat incorporant les dones a les bandes de música, de totes les que tenim per aquí, i de València també, i que actualment ja són més majoria les dones que els homes, quasi, podem dir. Ara que no sé si toquen millor de dones, no? No, però és de veritat, este concert de les dones aquí, en Catalunya, és que no s'ha lograt mai, no s'ha fet mai. Sí, de pioners. Jo crec que pot ser un èxit rotund, perquè és que hem agrupat, doncs, som 68. Dones, i estem ensenyant en dissabtes i diumenges, ho estem treballant moltíssim. Sí, ho estem currant. La veritat que creiem que és un acte molt important i que pot ser un acte molt, molt, molt bé. I l'Ajuntament en tot això, i el senyor president, esteu al costat i us ho vam plantejar una mica com anirà celebrant-se este 175 aniversari? Jo encantat de la vida, he format part d'algunes comissions de treball, on m'han exposat les activitats que tenien pendents per a aquesta celebració dels 175 anys, i boca a badat, no? La veritat,
una expressió col·loquial, me cago la baba quan els veig treballar, perquè s'ho prenen molt en sèrio, i vaig fer referència a l'acte de presentació dels 175 anys, que això només se pot aconseguir si de veritat t'estimes la banda. Ells se l'estimen de veritat, de tot cor, i la banda per a ells és com una família, i per tant, aquestes hores que empleen, doncs, teixint este conjunt d'activitats, anar als assajos, aprenent-se les partitures, i al final esta motivació ve d'aquest amor que tenim incondicional pels membres de la banda municipal i per la banda com a institució, perquè ja no és una formació musical al Canà, 175 anys d'història ja fan que sigui tota una institució, no només al Canà, sinó a les Terres de l'Ebre i a Catalunya. Dubto molt, no sé si hi ha cap banda, tu sabràs millor que jo, Ricard, que tingués 175 anys d'història. Home, per la part de València sí, però per la part de Catalunya no. I Terres de l'Ebre tampoc. Sí, vull dir que sou de les veteranes. Jo crec que potser aquesta influència que va anar pujant de València, i nosaltres estem molt prop de València, doncs nosaltres al Canà som els primers que vam rebre aquesta tradició, no? I a més hem estat sempre molt vinculats al Maestrat, a Vinaròs, a Benicarló, vull dir que... Heu estat pròxims i això també s'ha influït. I això ha fet que també s'agafés aquesta afició. Doncs ja, dins de lo que és la banda municipal, actualment, a part que estem en bona salut, hi ha molta gent que col·labora, els pares són imprescindibles. Si no té la col·laboració dels pares, hi ha molta feina. Està clar, se necessita que tot, no? I que l'Ajuntament estigui al costat i que poséssiu una miqueta el toc festiu a qualsevol acte o celebració. És molt... Pares i gent que col·labora, que no són, diguem, tenen fills ahí, la veritat que col·laborem molt i això és molt, molt, molt important. I tant, tant. Ho anirem seguint i us anirem perseguint en tots aquests actes de celebració, aquesta commemoració d'aquest 175è aniversari. Felicitar-vos per la tasca i encoratjar-vos a disfrutar d'aquest aniversari. Destacar que un dels actes importants, que també no sé si ha vingut mai a les Terres de l'Ebre, vindrà la banda municipal de Barcelona al mes de setembre. Farà un concert al mes de setembre. Ja torneu a vindre. Que tornarem a vindre. Si ho diem ara i diem del febrer, però setembre no se'n recordarà. Sí, sí. Anirem recordant tota la programació. I tant que sí, ja tornarem a vindre. Gràcies, Ricard, Pasqual i Joan. I ho seguirem, ja t'he dit. Ne tornarem a parlar, ne tornarem a parlar i anirem a desenvolupar una mica com l'esteu celebrant. No mos queda més temps, hem de dir adeu. En aquest cas ho farem amb música, que no té res que veurem a la música de banda, perquè és l'aniversari del baixista i també vocalista de la gent de Guns N' Roses. El tema que mos han preparat, doncs no ho sé, l'ha triat el nostre tècnic de so, però així acabem. Recordem que ens poden seguir les nostres xarxes socials, ens poden buscar a Twitter, a Facebook o Instagram, i així doncs podran saber tot el que passa aquí al canal Terres de l'Ebre. Nosaltres tornarem l'Estret de Magallanes demà. Que vagi molt bé, adeu-siau.